Aquesta és la bicicleta del meu company Albert, vale? És molt emparida, però vol i molt. Jo l'he portada, va superbé. És un model d'una categoria una mica més baixa que la meva, però tot i així, pel tipus de bicicleta i ús que li donem, és magnífica. Aquesta va ser la bicicleta que vaig utilitzar per primer cop per marxar amb la Cuca amb el remolc, perquè l'eix funcionava a la perfecció amb el remolc que van comprar. Llavors, l'Albert anirà carregat, pobre nano, sort que m'estima. Anirà amb els portabultos de davant ben omplerts, amb la tenda aquí davant. Vale? Llavors, té aquest portabultos, veieu que ell sí que té els forats. Aquesta bicicleta, top. No té nom aquesta, vale? És la bicicleta de l'Albert, no té més nom que aquest. Vale? Llavors, porta aquest portabultos que és molt ben parit, vale? Que tot i que sembli un ferro, a vegades les coses clàssiques són les que funcionen. I porta unes alforges molt grosses, molt àmplies. Serà ell qui portarà la tenda, perquè és molt trempat, tot i que hem dit que ens l'anirem tornant, però bueno, això ja es veurà al final del viatge. I res, aquesta bicicleta va a la perfecció, té 2 plats, l'altre és monoplat, aquesta és biplat, va perfectíssima, molt i molt fina. Portem les 2 bicicletes en tubeless, perquè és algo que últimament es dona molt que l'ambient està sec, no? Llavors no ens volem arriscar a estar parant cada 2x3 en punxades i haver de carregar amb coses innecessàries. En cas que punxem, en cas que passi alguna cosa, també portem un compressor portàtil, o sigui, anem ben equipats. Com veieu també porta jo en dic les banyes de rec, vale? Per poder anar canviant de posició. Sí que és veritat que quan posem les mans aquí no tenim massa estabilitat i jo, per exemple, el que faig és que em deixo anar una mà i m'agafo d'aquí. Vale? Per posar-les totes dues em costa una mica. I llavors que té això molt pràctic per posar el mòbil. A part d'això, els frenos hidràulics, tampoc vinc a vendre bicicletes, però bueno, amb això és amb el que marxem nosaltres i serà la nostra equipació durant, en principi, més de 1.400 quilòmetres.